El PSC proposa crear una línia d'ajuts econòmics directes per a la rehabilitació i millorar l'accessibilitat als habitatges de més de 30 anys. Una fórmula similar al de la Generalitat per a la instal·lació d'ascensors en edificis antics o d'un programa d'accessibilitat en els interiors dels pisos que encara té en marxa la Diputació. Una línia d'ajuts municipals d'uns 1.500 euros de mitjana per facilitar la mobilitat adaptant sobretot cuines i banys. Aquí a Terrassa actualment hi ha prop de 65.000 habitatges que es van construir fa més de 30 anys, tot això segons dades de l'IDESCAT i de l'INE, i per tant són unes dades que ens mostren la gran quantitat d'habitatges antics que tenim a la nostra ciutat. Que aquests habitatges es troben en barris on la xifra de població vulnerable és elevada. Estem parlant sobretot de persones grans i amb rendes baixes. D'altra banda, els socialistes carreguen contra l'equip de govern pel desgavell en els vals de descompte pels aparcaments públics dels eixos comercials. El PSC denuncia el trencament d'un acord de la Junta de Portaveus per retirar els descomptes en un horari determinat en l'aparcament de Garbí a Can Anglada. Aquestes bonificacions, que ja no s'apliquen, han anat acompanyades d'informacions contradictòries difoses per l'Ajuntament des de les seves xarxes socials i la web. Els socialistes proposen allargar la bonificació en els tiquets d'aparcament per afavorir la restauració i fer-ho extensiu a tots els eixos comercials de la ciutat. Finalment, el PSC subscriu dos acords de junta, un de suport al diàleg amb la comunitat educativa, aquests dies de reivindicació de diferents propostes organitzatives i pedagògiques, i l'altre per dedicar una placa o un espai a la ciutat per donar visibilitat a la comunitat transgènere.